el pas del temps farà de nosaltres color. Ja no se n'anirà l'ocell de tants amors, vidres fràgils de gots, nits i dies de sols, vaixells de 10.000 ports, adeu a tots els dos. El pas del temps farà de nosaltres color. Ja no se n'anirà l'ocell de tants amors. Vidres fràgils de gots, nits i dies de sols, vaixells de 10.000 ports, adeu a tots els dos. El vent que se'n va, campanes de tardor, pluja, neu, on somnia cap segon sense nyor. El vent que se'n va, campanes de tardor, pluja, neu, on somnia cap segon sense nyor. Molt bona nit a tothom, gràcies per haver vingut a aquest homenatge a Vicent Andrés Estellés. Jo només he pujat aquí per donar les gràcies a tots els meus companys que han col·laborat amb jo fins al final, en Jordi Vivet, en Jordi Odri, en Maria Tudela, en Xavi Sainz, espera que no vegi ningú, en Pere Gomila, i els companys de la ràdio, en Miquel Pons, en Arrut, en Llebrés i els altres que no es veuen també. Gràcies a l'Ajuntament que ens ha deixat el joc, Anna Matilda, que ens farà les seves interpretacions especials de poemes, i moltes gràcies per tot. Espero que us passeu força bé i que aquesta nit sigui una dolça criatura per a tothom. Des de la seva mort va sorgir la idea de retre un homenatge en forma de recital a un dels poetes més importants i significatius d'aquest segle en la nostra llengua, Vicent Andrés Estellés. Aquest recital ha estat ajornat un parell de vegades, però avui tenim el gust de presentar-vos els poemes sempre estimulants del poeta de Burjassot. Sense cap dubte es pot afirmar, juntament amb Joan Fuster, que Vicent Andrés Estellés va ser el poeta més gran que va donar el País Valencià des del segle XV, des de l'època daurada de poetes com Ausiàs Marc, Jaume Roig o Ruiz de Corella. I ho va ser tant per la dedicació intensa, apassionada, absorbent, en què va conrear la poesia amb una obra inesgotable, impressionantment prolífica, com per la significació que aquesta té en el revifament de la literatura en llengua catalana al País Valencià. En aquest sentit, em permetreu que us llegeixi unes paraules de Joan Fuster. Després de 3 segles de dimissió explícita i d'incúria forçosa, se'ns havia rovellat l'idioma i, més encara, havíem perdut l'hàbit de concebre'l en funció de poesia. La bona fe de la renaixença local, o potser mala fe, va ser d'una absoluta inanitat. En la postguerra, la situació no varià, fins que l'Estellés un dia tira el dret i li surt, li ix, un vòmit de llengua, d'idioma reduït a imminències incontrolables, glopades de mots directes que reconciliaven en la veritat, que ens reconciliaven en la veritat, en minúscula, de la nostra vida en valencià. Aquestes paraules de l'escriptor de sueca són prou explícites i realment, quan es llegeix l'obra d'Estellés, impressionant pel seu volum,
solidesa i coherència és quan es pot comprendre a què es referia Fuster quan parlava d'aquell vòmit de llengua, tal com avui també ho podreu comprovar. Es tracta de la construcció d'un poderós edifici lingüístic en el qual, al costat dels mots i formes de la tradició culta, hi trobam mots procedents del parlar més viu de la seva terra, mots de nivell familiar, col·loquial o fins i tot vulgar, integrats en el seu discurs poètic amb el mestratge i eficàcia que sols aconsegueixen els grans poetes. Jaume Pérez Montaner i Vicent Salvadó diuen que quan s'aconsegueix aquest propòsit, el poeta veu realitzar-se el miracle de la creació d'un món poètic propi, originalíssim, i es converteix en eixamplador per als lectors i per a la seva tradició cultural del codi literari en ús. L'arrelament de l'obra d'Estellers a la parla del País Valencià aporta mots i construccions propis a la llengua comuna i l'enriqueix amb aquestes aportacions. I descobrim el goig vibrant del poeta cap a la seva parla, que és la seva identitat. Ens acosta paraules com bresquilles, préssecs, melons d'Alger, síndries, dacsa, blat d'indi, safa, ribella, espill, mirall, atarantar, pertorbar, llevar l'eima, els sentits, etc. Que ens transporten al seu paisatge, a l'Horta de València, i que enriqueixen la seva poesia i s'integren dins la llengua general. No podem, en aquest breu espai de temps, analitzar l'obra de Vicent Andrés Estellers, però sí que voldríem posar de manifest la preocupació del poeta per la seva llengua catalana, com es podrà veure en alguns dels poemes que hem escollit, i l'enorme tristesa que li produïen les campanyes antivalencianes, anticatalanes, que s'han desenvolupat al nostre país germà, especialment a partir de 1963. Campanyes que farien enrugir de vergonya qualsevol persona amb sentit comú, campanyes que ens recorden altres campanyes d'integrismes actuals condemnades arreu del món. Recordem els atacs a l'obra i a la persona de Joan Fuster, o la tremenda campanya desfermada en contra de Sanchis Guarner. Ell mateix, Vicent Andrés Estellers, va sofrir les conseqüències dissortades d'aquest antivalencianisme d'alguns sectors. Per desgràcia, encara avui, els intents des del poder per destruir la unitat de la nostra llengua són a l'ordre del dia. Estellers, Fuster, Sanchis Guarner van patir les conseqüències d'estimar el seu país, la seva llengua, la seva identitat. Van patir les conseqüències de ser persones intel·ligents, generoses, honestes i compromeses amb la seva cultura. Els temes de la poesia estellesiana són les vivències elementals de la vida de cada dia. L'amor, la fam, el sexe, la por, la mort, els paisatges intensos del seu país, el mar, l'idioma, la seva gent. La seva obra és un testimoniatge de la realitat viscuda. Es diu Fuster, procedeix del magma confús del carrer, abocat al carrer perquè és la sola oportunitat que té i no pretén res més. No s'erigeix en material de pamflet i diu la seva, diu, conta, s'exclama, comenta. Era realment difícil fer una selecció donada l'obra immensa d'Andrés Estellers i han optat per dividir el recital en blocs diferents i han triat una sèrie de poemes procedents de diferents llibres escrits al llarg de tota la seva vida. Ens és impossible en aquesta breu presentació comentar-los tots, però sí que volem fer referència al projecte monumental de Vicent Andrés Estellers, la seva obra, en gran part inèdita, Mural del País Valencià. Es tracta de tot un conjunt de llibres que va dedicar el poeta al seu país. Quan preparaven aquest recital, Nadalina Gómez i na Maria Tudela, que avui ens acompanya, van visitar la família d'Andrés Estellers i van viure hores intenses al costat del seu fill i de la seva companya Isabel. Ells ens van fer l'honor de facilitar-nos alguns poemes inèdits del mural i d'altres perquè avui els poguéssim incloure en el recital. Volem, per tant, agrair-los aquesta deferència i la magnífica acollida que es van dispensar. No hem pogut incloure tots els poemes per motius de durada d'aquest acte, però llegirem els quatre poemes, intensos i profuns, que formen part del mural. No us vull cansar més. Passem a escoltar els versos d'un poeta excepcional, dit en paraules de Pérez Montaner i de Salvador, un d'aquells estranys escriptors providencials que poden justificar amb la seva obra tota una literatura. Thank you.
Criatura dolcíssima que fora la sola riba forta, un deix d'idea. La mà que entre les meues perdurava. La mà que entre les meues perdurava. No sé si m'estimaves, t'estimava. I això era tot, i això era prou. I els nostres cossos obraven en llur glòria. Criatura dolcíssima que fores, érem hostes de la ves i la insistència, i et sabíem a car meravellar. Començaré amb el llibre de meravelles, per exemple. Els anys de la postguerra foren uns anys amargs, com no ho foren abans els tres anys de la guerra. Per a tu, per a mi, per a tants com nosaltres, per als mateixos homes que varen fer la guerra. La postguerra era sorda, era amarga i feroç. No demanava còleres, demanava cauteles, i demanava pa, medicines, amor. Anys de cauteles, de precaucions i tactes, de pactes clandestins, conformitats cruels. Ens digueren un dia, la guerra s'ha acabat. I botàrem els marges i arrencàrem les canyes i ballàrem alegres damunt tota la vida. Acabada la guerra, fou allò, la postguerra. S'apagaren els riures estellats en els llavis i sobre els ulls caigueren terallines de dol. S'anunciaven els pits punyents sota les teles. Un bull d'amor creixia tenaç a l'entrecuix. Eren temps de postguerra. S'imposava l'amor. Brutalment s'imposava sobre fam i cauteles. I fou un amor trist, l'amor brut, esgarrat. Un sentiment no obstant redimir la vilesa, que varen perpetrar innocents i cruels, plens ja de cap a peus d'obscenitats i fang. Res ja no tenia objecte. La guerra, la postguerra, i qui sap, al remat, sols ens calia viure, i després de palpar-nos feroçment, brutalment arribàvem a casa i duiem les mans buides, i encara ens mirem ara les mans buides. I ara sentim l'espant que llavors no sentíem, i plorem per aquella puresa que no fou, per aquella puresa que mai no hem pogut viure, que no hem pogut tastar en cap de banda, mai. Del llibre de meravelles, Els amants. No hi havia València dos amants com nosaltres. No hi havia València dos amants com nosaltres. No hi havia València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amàvem des del matí a la nit. Tot ho recorda mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos, negligentment besant-te
ara un muscle i després el peçó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses, les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat i tot això i allò. Que no estem en l'edat. No hi havia a València dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres. En som parits ben pocs. Del llibre de meravelles, demà serà una cançó. Animal de records, lent i trist animal. Ja no vius, sols recordes. Ja no vius, sols recordes haver viscut alguna volta en alguna banda. Felicitat suprema, l'hora d'escriure els versos. No els versos estallats, apressats que escrivies, sinó els versos solemnes, solemnes del record. Et permets recordar amb un paisatge i tot les butaques del cine, el film que es projectava, del que no vareu fer gest de casa, està clar, i evoques l'albereda, les granotes del riu, les carcasses obrint-se en el cel de la fira, tota València en flames la nit de Sant Josep, mentre fèieu l'amor en aquella terrassa. Animal de records, lent i trist animal, ara evoques i penses la carn fresca i suau per on les teues mans o els teus besos anaven. La glòria d'unes teles alegres i lleugeres, els cavallons de teules rovellades, la brossa que creixia adorable de sobte entre unes teules. Animal de records, lent i trist animal. Del llibre de meravelles, Fundacions de la ràbia. Lentament edifico i dolorosament aquest cant. Aquest cant que és un cant més que d'amor, de ràbia. D'una ràbia que funda les dinasties bíbliques, d'una ràbia que crea, més que els versos, els pobles. És la ràbia d'un poble o la ràbia d'uns pobles creuats de banda a banda pel senyal de la guerra. Una vida precària, un amor clandestí, les paraules ocultes cautament als calaixos, tot allò que no fou possible i és possible i hauria estat possible però no fou possible, com si únicament ara l'aigua arribàs a l'àtic. No ens podíem basar si no era ocultament i si no ens sorprenia la moral d'uniforme. I si era la platja, la moral a cavall. Homes d'ordre vigilen de reull el que escrius, els homes que s'han fet grossos en la postguerra. Hem pecat per això, perquè no se'ns deixava existir plenament, amar-nos plenament amb aquell impudor que la vida demana, aquell amor capaç de fondre tots els ploms, rebentar les perilles i deixar el món a les fosques.
jo em donaria a qui em volgués, com si ni jo me n'adonés d'aquest donar-me com si ho fes un jo de mi que m'ignorés. Jo em donaria qui es donés a canvi meu per a sempre més, que res de meu no me'n quedés. Poemes de l'Hotel París. Hi ha la ladra groguenc amb una grugó d'os, hi ha el crani de l'asa entre les brosses tendres, hi ha una llunyania de llençols aixugant-se, hi ha una barca en l'arena i altres coses, François. Hi ha petjades també, espaiades i greus, i hi ha el senyal d'unes natges alegres i petites. I soledat, François, més soledat encara. Hi ha també el llit metàl·lic, hi ha l'habitació per hores, hi ha la verge amb uns ulls grans pel pànic i nua en un racó, mirant avançar l'home. Hi ha la virtut, François, hi ha la virginitat, i l'hivern a la platja, hi ha els cristalls tots bruts, hi ha els llençols greixosos esgarrats amb les ungles, hi ha els vaixells, François, amb noms prestigiosos, en l'aigua lenta i trista i oliosa del port. Hi ha dos vaixells danesos carregant mandarina. Hi ha encàrrecs, hi ha consignes, hi ha flames a trametre, ens cal dubtar també, i tenir fam i fred, i aguardar sense son tota la nit així, fins que el dubte s'acabi, fins que la nit s'acabi. Hi ha pecats, hi ha desgràcies, hi ha el dubte, la bandera. De tot això, gemecs, les mans apegaloses, el crit sense resposta, el silenci, la fúria. La dona que ven coses a la nit, a la porta del bar del cabaret, la dona que vigila el vàter de les dones, la dona que ha deixat la vaixella escurada i els tres fills en el llit i va fer certes coses a la nit vora el riu. Hi ha la dona que va tenir un fill i no sap d'ell des de la guerra i resa Sant Antoni, la dona que neteja el servei del cafè i la dona que grana les habitacions del vell hotel per hores i parelles febrils, i la dona que planxa, i la dona que cus, i la dona que fa l'article de les dones i diu excel·lències de cadascuna d'elles, sospesant-los els pits, colpejant-los les natges, i entra després la safa i pondera les còpules, i la dona que prega per la feina que l'home, i pel fill i la filla, i la dona que va tenir un primer nuvi, i la nova, i la dona que vol tenir un fill, que vol quedar aquesta nit prenyada. Vaig fent el trist catàleg, el meu nocturn catàleg d'estupres, d'adulteris, de violacions, entre el cruixir del llit i el cruixir dels taüts, l'enrenou de la ploma sobre el paper grossíssim i l'enrenou dels plats, les culleres, els vàters, els cadàvers que ja desfensen la bodega. Hi ha l'hoste que s'ha mort i no se sap d'on és. Hi ha l'hoste que espera que arribi un telegrama, com hi ha l'hoste que escolta el coit d'un matrimoni. Hi ha l'hoste cortès que no parla amb ningú, però jo dec escriure en el llibre més gran i amb la lletra més clara, petita i incisiva, mentre una pobra jove mossega un cobertó, mentre una pobra vídua sorrenta en un bidet, mentre el pobre poeta escriu versos indignes, mentre al pobre home ric li ve un dolor d'estómac, mentre la pobra gent van fent les pobres coses i el captaire espessiga tendrament les lladelles humils d'una color de mel delicadíssima i amablement
les deixa en la seua mà oberta. Potser ha mort algú llit on em gita. Van envoltar un mort, un pobre mort. Feia càrrec al jutjat del seu cos. Potser ha mort algú que venia a resoldre un assumpte, unes coses. Algú ha mort, sens dubte, en el llit on em gita. Una nit qualsevulla, lluny de la seua casa, del seu poble, dels seus, del corral i els geranis, de l'esposa, dels pares. Algun adolescent ha dedicat a Onan de genolls en el llit el seu càntic febril. Algú no s'ha agitat, passejant per l'estança preocupat, fumant, despert tota la nit. Potser alguna nit ha parit una dona, ha plorat un infant, ha cridat una verge, s'ha perpetrat allò que en diuen adulteri. Potser en aquest llit va morir un infant. De Ram de Vent, Lires. Si aquella flor, aquella llum que prospera els ametllers i dona pretextos de postals, ara que en necessite, al meu costat o ajaguda al divan. Dies florits de lires, dies que tenen enriquides síl·labes, què més voleu de mi? Com un ramat us veig, com un ramat de pedres o de tombes. Aquella claredat, tota la mar per la finestra entrava, sobre el divan hi havia el breu sostenidor, l'epigrama minúscul de les bragues. I toque soledat, toque murs de tenebra i espant, sol per tot l'apartament. De matinada corren pels carrerons els braus sols de la mar. Departament de novembre. Passar l'estiu, els estendards cremants, dies de llum i coronats de fulles. Passar l'estiu, els tancats de baladres, els capaltars. Sols reste jo i contemple la platja i veig la mar, ritual i solemne, humitejant en joc altern la sorra, retrocedint. Passar l'estiu amb els melons encesos amb un llum dins, fulgor d'una infantesa. Tot ha passat, com passen certes coses, amb peus lleugers. La mar arriba vora el llit, o ho pense. Vaig navegant per una mar alterna, en soledat i fastuós vaixell, vestit de pobre. Com condemnat a soledat, espere. Les mans creuades sobre el ventre, espere ser engolit, ser assumit pel mar, per les tenebres. Mire i no veig. Tot és foscor, és nit. Dones, adeu, adeu amics, companys. Ha d'engolir-me la balena negra, la mar insomne. Recordo uns versos que voldria escriure, altres que esperen una mà darrere. Flot en la nit i la tenebra, creix la mar invicta. De l'inventari Clement, projecció. Vida, podem tancar els ulls tranquil·lament, podem tranquil·lament
creuar les mans per damunt el baix ventre, com un pàmpol. Hem gaudit dels carrers amb ulls de joia i del film de la vida, en aquest cine de barri que és el nostre, i de bon grat tornaríem a veure'l altra volta. Però és tard, és tan tard. Encara hauràs de posar el bullit, fregar els plats i treure els comptes de paper d'estrassa. Ens hem d'amar, també. I hem de pensar greument el vers aquell de l'Argensola. Ciego es la tierra, el centro de las almas. De Taula Parada, la cançó de les dones. Cante per tu, cosa fina, un cantaret d'aigua clara, tendre com un julivert, per l'amor atarantada. I cante també per tu, per a la dona casada, que baixa la botigueta i d'una grenya a la cara. Cante per totes les dones la cançó que més m'agrada. Cante per tu, mare meua, i cante amb molta esperança, amb un amor infinit, triant ben bé la paraula i pagant-li foc després amb el llumí de la ràbia. Perquè les dones treballen i mantenen l'esperança, i per si algun dia ve, tenen la taula parada. Elles no saben qui esperen, però esperen i això basta, i damunt la taula posen un plat i un got d'aigua clara. Hora marítima. T'escric, oh amic, sota una llum terrible, sota una llum com per tornar-se bojos, com per fugir i no tornar a casa en any i mig aproximadament, i fer allò que Ramon Llull diria amb molt d'encant, vida de nacoreta, oint, perduts, ocells, arbres i fonts, la brisa breu de les seues vinyetes, aquell encís de línia insistida, desodorant la fresca i pura prosa. Ah, però no puc, condemnat a la llum. Allò que he fet és córrer la cortina, creant així un règim penombrós, ordre discret de llum tranquil·litzada, d'intimitat dubtosa i aclarida. Des d'on t'escric, escolto, a la badia, amb el permís dels elements marítims, enjugassats amb tant de cos propici, el meu vaixell, jo diria que encara impacient per tornar als oceans. Ah, tampoc no puc. He de tenir negocis, el vil metall que deien els romàntics, i també aquells altres negocis, coses de llit, ja saps, que arduia rebalsada tal quantitat de semen que m'alarma. Mai no he pogut fer com feia Catul, i he viscut amb absurda abstinència fa prop d'un any, sempre damunt les ones. També he sentit el desig de complaure't, i ara, després d'haver-me ben dutxat i havent-me pres uns globs de poliol, intento fer narració benigna de molt obscures navegacions. Em cou els ulls la claredat extrema d'aquest matí, i em costarà moltíssim això d'haver d'escriure unes paraules. Freqüentment em cessura la quarta. Amb el permís de la nostra amistat, deixo el que faig i bec aigua del càntar. La dona geu, tota nua, pel llit, i miro, absort, la seva
orografia. Molt lluaran la feina topogràfica, el meu treball té nas menys geogràfic. Mai no sabran que en descriure certs llocs he pensat molt, amb un enyor grandíssim, molt dolços caus, molt eròtiques cales d'un cos només, l'extens cos d'una dona. He de seguir i seguiré després. Ara, permet, faré així, punt i a part. Amb vela gran i grans llenys i cordells he navegat, amic meu, moltes mars. Tot ho he narrat a la meva faissó. Hauria estat molt cofoi d'un llatí, d'aquell llatí que m'estimo en Virgili i que sovint m'ha fet plorar de ràbia, d'irà d'enveja, impossibilitat de resseguir el seu ensenyament, d'aquell llatí minuciós de Livi. Els déus que m'han fet dons que estimo força m'ho han negat una i altra vegada. Potser, però, jo aporto documents al llarg d'uns anys d'una humil validesa. Tan sols per tu i molt privadament aboco així les navegacions. Aquells matins tots crepitants de sal, d'antives, de cannes, amb sanefes de flors. Cert cap al tard al Bàltic, vers Hamburg, els violins de vidre del Danubi, l'Atlàntic, fosc i lluminós alhora, l'arribada atarantat a Londres, la llum central i principal d'Itàlia, el sol d'acer d'un hivern a Suïssa. Abans, permet que sota aquestes parres em posi el vi espès en un pitxer i em mengi aquests productes en vinagre, o bé distret un pomell de raïm. Pàmpols i sol, aquests són els meus dies. O clar país que ara volen obscur, homes obscurs de tenebrosa lletra i el fan funest amb baralles i plets. Molt present ets a la meua memòria. Vaig ancorar la meua nau un dia i en pas incert vaig recórrer uns llocs. Per sempre et duc durament tatuat, no a la pell, com fan els mariners, sinó el mateix i incert tel del meu cor. No tornaré altra vegada a veure't. Per enyorar-te em basta cloure els ulls. També, ho recordo, els vaig cloure aquell dia, com socarrats, incendiats de sol, sentint cruixir les àvides pupil·les. Lamento molt el teu present polèmic, però no puc fer res més que pregar per tu. El meu origen t'ho explicaria. Jo sóc etrusc, la raça castigada, el càlid món de coves i de tombes que va desfer la cultura romana just al moment de la seua puixança. Això potser ho explicaria tot. Àdduc aquest amor itinerant, sempre cercant algun lloc ignorat on fos feliç, fins on això pot ser, tot enyorant familiar l'origen. Haveu pensat que Salvat Papaseit tampoc potser no és massa entenedor sense aquell bru passat familiar des d'on li ve, sens dubte, aquell càlid i al·lucinat món de malucs i de llet. Mira
una pols injustament malmesa. De cercles de russafí. Estic cansat. Mirava les hortes, els canyars que tant m'estime. Veig muntanyes seculars. Mondúber, Mariola, endevine la mar. Estic cansat. I deixa sobre els papers la mà com una pedra inútil. No puc estar cansat. I a qui interrogue? Qui em podrà contestar? Oh, terres estimades, tarongers, arrossars, vell animal del riu, carrers d'una ciutat de balcons lluminosos, que veig com qui se'n va. En alguna banda, tarongers, moreres, m'hauré mort. Escolta unes veus que venen com d'axars arnats, arrossars, llimeres, blanques alqueries que ofega el capvespre. En alguna banda m'hauré mort. Espere talment una pedra, oh cúmul de segles. Entre la pols mirava llunyant a la ciutat, molt l'estimada. Pense cruel un temps passat. Altives torres, arbres, vent al tarongerar. Per sobre els arbres veig la ratlla de la mar. Aquesta fou, aquesta és la meua ciutat, malgrat tot. Enllà on siga vindrà amb mi, intemporal. Oh, baranes del riu i dames de cristall, calladament ho mire en llargs espills de sang. Et tinc i ja t'enyore. Ai, lluminosa filla del meu poble, per un costum que tinc de pedre, que mai no ha de llevar-me ningú. Molt tristament t'estime, com estime el teu cos i les teues besades breus i fondes. Al teu costat, des del llit, guaita les teulades de la ciutat, les torres, un humil cansament, els ocells del crepuscle enllà dels vidres tèrbols, omple la nit la cambra, però els teus ulls fulguren. Molt mariner en terres, el vaixell a la sal, vents de la mar venien, altius vents de la mar, 9 mesos i 8 dies de preny intemporal, amb fosques mans buscaves el vaixell enterrat, per treure'l, lluminós, de pètals de cristall. Vares treure una imatge de la verge del mar, condecorada amb algues i els cabells plens de sal. Captiu per a sempre, ploraré captiu. Les pedres del dia, les dames, el riu, els ventalls que s'obren perfumant la nit. Campanes badades de badall festiu, colomers, cavalls, el més gran jasmil que emplenen d'esquenes i llavis les nits. Roques foradades, girassols gentils,
morades florides que van a morir al mar. Plore i pense, somnis del captiu. Me'n vaig amb un gest molt trist a la mà. Torres, fortaleses, pavellons de la mar. A la riba veia dames de cristall, campanes corcades, temps de veremar, homilies fondes, les veles de calç. Si escolta la terra, escolta cavalls, desterrat per sempre, cante desterrat. Aquest és l'inici d'aquest poema inèdit que la família de Vicent Andrés Estellés ens ha fet el grandíssim honor de deixar-nos expressament per aquesta balada. El títol és Moral del País Valencià. Comença això, els camins del país. Ells em duran de la seva mà el càntic. Travessaré les síl·labes de l'aigua. Travessaré cavalleres d'arrels, parres que creixen, garrofers i pins. Arribaré mullat d'heura a l'aurora. Arribaré per còdols i barrancs. Arribaré al migdia febril, penetrant fosc els caminals de l'alba. Demanaré un got d'aigua a la masia i llavors diré en senzillesa gràcies i m'entendran i seguiré el camí. Canto un país de detraurera gràcia, d'anels desperts tota la nit com grills. He de seguir molt lluminós l'ala. Arribaré amb el sol de migdia. Canto solar, un país, un destí. Canto un destí com vol de l'osa clara. Canto un país on vaig nàixer fa temps, amb feixos d'aigua, remorosos d'aigua, cantúries d'aigua, que amb un gest aparto i aigua, i més aigua, i un fil d'aigua sola. I em vull morir. Arribat el moment, en un indret qualsevol, terra sols, terra del meu al·lucinat país. Canto cançons i sonen les guitarres. No em puc morir, he de seguir encara. De bon matí arribava l'aurora. Tenia el mot com un ocell, a punt, brodant el cel amb les seues cançons. Venia el jorn i mai no em sorprenia, sempre vinclat al sol de les paraules. Davall del mot, a la nava tenaç un grill diurn que jo molt m'estimava. Havent creuat indrets del meu país, refeia el vast mural del meu país, sempre aplicat, mot a mot, a un secret, sempre aplicat, mot a mot, a un futur.
aquest futur de llibertat guanyada pel meu poble, aquest país que pensa cada instant, a cada solc i cada ratlla d'aigua, crema el secà i una oculta cigala un dia a la font, la cavallera líquida, mira els cultius, la faràs amanida i mira el món com acabat de foc. Els ulls cansats, me'l mir i me l'estim i retinc molt els seus trets i paisatge, com si no hagués mai de retornar a veure'l, solcs a la pell que jo estimo tant. Mentrestant creix els rams al meu país, en rams febrils de llibertat florida. Creixia el món es dilatava, creixien lots, prosperaven espígols, lloc com nupcial de primera parella, ventre feliç que rodoneix l'esperma secretament, adjutori sabut, a poc, com per tomallosos secs, pujava el cuc de seda i davallaven, elaborant el miracle del fill. Creixia el món, es dilatava el món, ventre feliç de nova ensana jove, desafiant el món amb el seu ventre. Han perseguit pels racons que estimàvem el do secret fondo de l'idioma. Han regirat totes les nostres coses, han regirat calaixos de la còmoda i han aventurat les síl·labes secretes, han esventrat la tenebrosa argila, arxiu de pena, codicil de fronts, memorial successiu de la terra. Coneixen bé el paràgraf secret, els manaments, les obligacions. Per riu de torxes, per barrancs de nit, ve l'enemic, i tu ho saps, i l'esperes, i amb una pedra li bades al front. No s'ha acabat encara l'enemic, i pel plantat vigila les comarques, ramats de pobles on la pena dura, la taranyina de l'eixuta llàgrima. Poble, us canto, i en cantar us dic, la dolor gran de la submissió, les gratuïtes humiliacions. I ara, per encetar ja la darrera part, començarem amb un poema que va dedicar en Vicent Andrés Estellés a la seva dona i que es diu Sonata a Isabel. He aixecat mentre escrivia el cap i amb ulls cansats de la cal·ligrafia he vist enllà, damunt d'una tauleta, que hi ha el racó del nostre menjador, entre papers i llibres que m'estimi, com un ocell de ritme popular, com un gresol, una fotografia de fa mil anys o de fa quatre dies. Tu i jo, Isabel, feliços d'un amor, i més enllà les sitges del meu poble,
La veig sovint i et recorda moltíssim. El cos és bel com un cànter de nàcar i un breu ocell de tristesa als teus ulls. M'ha ajudat molt de nit. Intenta orientar-se amb mans, amb ulls. Jo de boca i admira aquell instant de l'any 48. Tu vares fer que cregués altre cop i m'has donat la teva companyia, el teu discret silenci, el teu ajut. Aquesta nit t'he mirat novament. Et tinc i et veig com et veia el meu cor el dia aquell de la fotografia. Dorms ara al llit i dormen els teus fills. En aquest gran silenci de la casa jo et vull deixar, amant, amats per sempre, un ram convuls de síl·labes de vidre. El dematí potser et floriran entre les mans de timidesa invicta i volaran des d'ell brisa i colomes. Creix el mural de calç i de coets amb claredats i explosions de mar per un amor que se'ns endú plegats. Secret amor, estendard lluminós, barres de sang sobre un blanc intocable. Aquest amor salvatge d'un país que vam creuat estimant-nos moltíssim des de la cana Castelló, amb els uns plens d'una llum, d'una gota de llum. Dic el teu nom en aquest punt mateix. Dic Isabel. I canten els canyars i pels carrers diversos de València passen amants que es besen a la boca, amb molt d'amor presos de la cintura, atarantats d'una olor de jasmils. Dic el teu nom i amb casta reverència el posaré en un pitxer amb aigua. Dic Isabel i segueix el camí. Hem assistit des d'aquesta terrassa, des d'on hem vist dies de joia plena, els cossos nus, escampats a la sorra, o bé breument enlairats per les ones, aquell secret moment de darreries, l'enterrament tristíssim de l'estiu, el seu previst acabament amarg, ones del mar lentament se l'enduien com el van dur a llocs, indrets incògnits, i ens hem sentit altre cop buits i sols, més buits i sols, car cada estiu que passa no és estiu, és l'esgarrany d'un any. Venen els jorns de la tardor pregons, sentim el fred o la seua imminència més prestament que l'any anterior, amb pensaments llargament endolats, pressentiments de progressiu silenci. Demano a Déu que en arribar la mort i obrir el pany de la porta de casa, digue el meu nom, amor, abans que el teu. Com podré jo viure si no és amb tu? Segueix la mar, l'afer misteriós. De la nit, les epístoles, nombre 5. Torno en l'hivern, el meu jo més profund, a la gran por que mai no podré dir, i em va amarant, feta boira, la vida. Em puja el fred des dels ossos que es tornen llesques de gel, i no hi ha foc que m'escalfi. Obscura por, constant boira amarant-me, por de tot l'any que sorgeixes terrible de dins de mi, vencedora altra volta, por de tot l'any, i qui sap de quants anys, de quants hiverns. És precís fer el compte? És que no és prou amb aquesta paura que se me'n ve des dels ossos, els llavis, aquesta por que no vull desxifrar, que se me'n ve com un plor a la gola, el plor o el glob terrible que no romp i és com un os obstinat contra un tel, semblant un glob que no puc contenir, el dol em ve com el desig calent, perquè és un dol profundament viril i ha d'abrasar el teu ventre anhelant, incendiant
tota la teua vida. Com un terror et pujarà al cervell, un fum espès. Has de percebre els llavis, car és un dol de tan cert biològic. No he de morir sense dir el que sent. La meua sang ha de parlar per a mi, forestalment, que és com ell acostuma, car per la sang em ve tanta amargor des d'on no sé, vers on no sé tampoc. En dol que tu te trobis al mell mig i exploti en tu aquest ponent enorme enderrocant el teu marbre innocent. Tinc el teu cap caigut sobre els genolls. Ets un anyell ofert al sacrifici. O bé és la por, la gran por que ens uneix. Ploro per tu, mare de fills amargs, per l'enderroc que et vindrà a sobre, però és ja tard per apagar el foc i no podem més que esperar la nit que em ve rodant pels segles com un brau. Del llibre d'Exilis. Un desig. El desig d'escriure llargues cartes, cartes amorosíssimes sense saber què dir ni a quin nom adreçar-les. Un desig. El desig d'inventar-me una pàtria, un lloc al mig del qual hi ha qui espera la carta que ningú pot escriure si no sóc jo. Voldria tenir unes tisores grans i acuradament retallar una pàtria ideal, un paper. Pensa en això que he escrit i pensa en l'artifici innocent de la pàtria. Hi ha après certes coses, m'han passat certes coses, vinc de certs llocs. Jo sé que un pot fer-se una pàtria tallant i retallant amb unes grans tisores, un paper qualsevol, ja que això és la seua, i un, delicadament, la creua amb una agulla. De Soneig Mallorquins. La vida és tot allò que m'agradava. Després vindrà la mort, segons els textos. Allò que diuen mort només és una altra vida que ens pren i ens du del braç. I entrem al ball, i entrem a tots els bars. I mai no és tard per arribar a casa. Considera el que dius, o considere. Beurem conyac, amanta, sense por de no poder ficar després la clau al pany. És altra cosa, és altra vida. És la vida suprema, és la suprema. La suprema expressió de la vida i en llatí. Tens l'erotisme de la vida. Sóc un home que coneix el seu ofici. Del llibre Sonata d'Isabel, Festes bucòliques. Has assajat la teua mort amb cura. Davant l'espill te n'has provat diverses, amb gest adust i dictatorial. Aquesta no, que m'apreta sí. Però la mort no pot esperar molt, ni perdre un temps que li és preciós. Perdent el temps, la mort perd molts diners. Hi ha molta gent que tan sols menja d'ella. Irritaràs la mort, t'ho promet, i fortament t'agafarà de sobte i no et valdrà que intentis dir papet. Amb rots, amb pets, amb cagades indignes, amb un orí indestriat origen, t'enterraran amb la darrera merda. Comença la processó, llarga, trista i desolada.
vols allarga, segueix l'any 1707 i el decret de nova planta, l'organista Cabanilles fa sonant un